La Generalitat ha anunciat que començarà les obres del tercer centre d'atenció primària al febrer, gairebé tres anys després de que li fos concedida la llicència d'obra. L'equipament, de més de 2.700 metres quadrats i tres plantes en total, ha de construir-se al costat del parc de la Torre Roja. A més de l'atenció primària habitual, el nou CAP acollirà també els serveis d'atenció a la salut sexual i reproductiva i els de salut mental que actualment es presten a agavar. Home, jo crec que és una molt bona notícia que després de gairebé 3 anys d'haver estat aturades l'inici de les obres, que ja estaven adjudicades i amb llicència de l'Ajuntament, del nou CAP de, de Torre Roja, finalment la Generalitat hagi reprès ja aquesta inversió tan important pel municipi. Tenim els CAPs molt saturats, amb moltes persones, amb, molt, amb tota la capacitat assorida i per tant per nosaltres era molt urgent que es fes aquesta obra i per tant crec que és una bona notícia amb tres anys de retard, però en tot cas que, que, que és bona. Aquest equipament resol part del conflicte que l'Ajuntament de la ciutat manté amb la Conselleria de Sanitat, tot i que fons municipals recorden que encara resta pendent l'ampliació de l'hospital que es troba actualment en punt mort.